L'aeroport de la Seu solament té viabilitat si Andorra hi creu. He tingut ocasió, i n'ha parlat avui la ministra de Foment, he tingut ocasió de parlar-li, a Andorra li interessa molt l'aeroport de la Seu, però això no vol dir que no li interessa menys de fer un heliport nacional a Andorra. I per tant les dues coses són complementàries i són les dues necessàries. L'aeroport de la Seu com l'heliport són dues coses importants per les comunicacions a Andorra i les dues coses costen diners. Quan es va fer l'heliport, o es va intentar l'heliport a Patapou, és que tenim una oferta que jo penso que ja no tindrem mai més, o durant anys, que qui s'ho jugava tot en un privat. No va poder ser, deixem-ho estar. Passem pàgina, el passat està. Ara, l'aposta per fer un heliport continua sent una qüestió important pel govern d'Andorra, com també ho és que l'aeroport de la Seu funcioni. No ens enganyem, no hi haurà aeroport a la Seu sense una aposta clara del govern d'Andorra. A la vida és qüestió de sentar-se tots plegats, els actors que ho volen que aquest aeroport es faci, i nosaltres com a Estat, nosaltres si podem fer alguna cosa més que d'altres, diguem així de clar. I per tant, si les energies hi són perquè hi ha voluntat de la Generalitat, perquè hi ha voluntat del govern d'Andorra i perquè hi ha bona predisposició del govern espanyol, es farà. I altra cosa és l'explotació d'aquest aeroport i, evidentment, no hi ha cap infraestructura que tingui un cost zero. Per tant, aquí també la gent tindrà de portar-hi, o les institucions, perdó, i tindran de portar el que tinguin de portar. I esperem que puguis volar i sobrevolar sense molestar a la gent. Ara, de miracles ni aquí, a Andorra, ni arreu existeixen.